L'Ajuntament de Barcelona ha posat en marxa un primer paquet d'actuacions per afavorir la regeneració de la part baixa del barri de Torre Baró. El primer que faran és donar sortida a un estoc de pisos buits propietat de Regessa per posar-los a disposició dels ciutadans a un preu assequible. De moment, l'Ajuntament ha acordat l'adquisició d'una illa on hi ha 32 habitatges que es posaran a disposició de docents, investigadors i estudiants. A més, també es donarà sortida a uns 190 pisos buits de Regessa que hi ha a la resta d'edificis de la zona. El lloguer subvencionat pel Consistori costarà de mitjana uns 300 euros mensuals, la meitat del que costen ara. Nosaltres fem una aposta claríssima no? per buscar una solució per donar ús a 222 habitatges públics que estan buits en el barri de Torre Baró de Nou Barris, pisos que no són propietat municipal, però sobre els quals hem arribat a un acord perquè es posin a disposició de la gent per poder fer un lloguer assequible. Volem que vingui gent jove, volem que aquesta gent jove s'instal·li, faci vida, tingui fills, famílies, etc., omplin les escoles, que tenim ara un problema greu. Això impliqui una regeneració del teixit comercial i, per tant, a partir d'aquí això també doni vida al barri. Dilluns vinent començarà el procés d'adjudicació d'aquests pisos. Els interessats en els sorteig, que es farà al juny, poden inscriure's a qualsevol oficina d'habitatge del Consorci d'Habitatges de Barcelona. El conjunt de l'operació que contempla l'adquisició de més finques en aquesta zona suposa una inversió per als propers anys de prop de 17 milions d'euros. D'altra banda, el govern municipal tirarà endavant el projecte d'urbanització de la plaça dels Eucaliptus, que tindrà una zona verda i una àrea de jocs infantils.